Hola, sóc el Lluc, dels Booktubers del Dret. I avui us vinc a portar un vídeo de com entendre els Booktubers. Però primer de tot em canviaré. Bé, ara ja podem començar. Primer de tot us explicaré què vol dir que un llibre sigui molt espès. És molt lent de llegir perquè és molt espès. Quan un llibre és molt espès, vol dir que per la gent que li agrada llegir, serà lent de llegir, però se'l podran acabar i tot. Per a la gent que no li agrada llegir, no és aquest llibre, no està fet per ells. Perquè serà tan lent de llegir i el trobaran pesat i no se l'acabaran. Bé, una altra cosa que s'ha d'entendre dels booktubers, què vol dir que un llibre al principi no enganxi massa, però que després et va enganxant durant el llibre. El llibre al principi no enganxa gairebé gens perquè és una mica espès i no t'acaba de donar ganes de llegir-lo, però després quan vas avançant en el llibre cada cop té més misteri i et va com atrapant a dins de la història. Vol dir que les primeres 100 pàgines són espesses, que no t'enganxen i que deixaries de llegir el llibre i no et passaria res. A partir de les 100 pàgines, habitualment, comences a trobar coses que et faran entrar més, o sigui, que t'enganxi més la història i per tant tenir més ganes de llegir-lo. Però fins a les 100 pàgines habitualment no hi ha res. Què vol dir que un llibre sigui ràpid de llegir? I el que he dit abans, que el llibre sigui ràpid de llegir. Que un llibre sigui ràpid de llegir vol dir, evidentment, que un llibre és ràpid de llegir. Però és l'ocasió perfecta per començar a llegir a la gent que no li agrada massa llegir. Perquè per un booktuber que sigui un llibre ràpid de llegir vol dir que per una persona que no acostuma a llegir és un llibre que vol dir que té un bon vocabulari, o sigui, fàcil d'entendre i que per tant serà més fàcil començar per aquests llibres i després cada cop pujant al nivell. Què vol dir que un llibre que és una obra de teatre sigui més novel·lístic que una altra obra de teatre? I és com si fos més novel·lístic que una obra de teatre normal. Vol dir que aquesta obra de teatre sí que és una obra de teatre, però ja t'expliquen coses que per fer l'obra de teatre no cal que no les necessites, però que en una novel·la te les trobaries i aquí per fer una lectura més que agrada més, doncs les posen. Bé, fins aquí aquest vídeo de com entendre els booktubers i si teniu cap dubte més el podeu deixar als comentaris amb aquest hashtag i nosaltres en propers vídeos us les respondrem. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i ens veiem en un altre. Adeu!